És la darrera hora, doncs, des de Salou, d'aquests 4 casos que tenim confirmats pel Departament de Salut de Coronavirus al Camp de Tarragona. Des de molts estaments hi està havent cancel·lacions i reorganització d'actes i activitats seguint les recomanacions del Ministeri de Sanitat. Més enllà de les afectacions esportives, que en parlarem en la segona part del Notícies 12, en temps d'esports, aquí tenen el que hi ha de moment els efectes aquests del coronavirus. Es suspenen els vols directes entre Itàlia i Espanya. Això almenys fins el 25 de març. També se suspenen els viatges organitzats per la Imserso. L'Església veiem que ha pres diferents mesures. Per exemple, fa recomanacions que es retiri l'aigua beneïda que hi ha a les piques de les esglésies. També que a l'hora de donar la pau que es faci un altre gest amb menys contacte o simplement que no es doni. Pel que fa a la comunió a l'hora de combregar, que quan es vagi a combregar que es rebi a la mà, la comunió es rebi la mà i que s'eviti el contacte físic. També es diu que no es facin petons ni carícies a les imatges i als reliquiaris. També ho tenen aquí, ho hem dit, a la URB, que també ha suspès les pràctiques dels seus estudiants en centres sanitaris. I també hem preguntat per les afectacions econòmiques. Per exemple, des de l'AIQT, l'Associació Empresarial Química de Tarragona, ens han dit que les empreses estan avaluant contínuament la situació per si calgués prendre mesures i tenen preparats plans d'actuació i protocols per al cas que s'hagin d'activar.